Molt bona Diada Nacional de Catalunya per a tothom i especialment per a tota la comunitat de catalans i catalanes a Alemanya. La Covid-19 no ens ha permès enguany celebrar aquesta diada d'una forma presencial i per aquest motiu la delegació d'Alemanya ha programat la celebració d'aquesta diada d'una forma telemàtica. Prenem-nos doncs aquest fet com una oportunitat per tal de que totes aquelles persones que probablement per la distància no haurien pogut participar ho puguin fer d'una forma telemàtica. La Covid-19 ens interpel·la a reflexionar sobre el model de país que volem. I està clar que ens cal un model de país molt més robust i molt més resilient. I el que ens cal també és posar tot el coneixement, tota l'expertesa al servei del país. I en aquest sentit, permeteu-me destacar les 17 iniciatives d'investigació que s'estan duent a terme amb ADN essencialment català en l'àmbit de la Covid-19. La diada també ha de ser motiu de reivindicació. De reivindicació del país, de reivindicació de la llengua, de reivindicació de la cultura i de reivindicació de la situació política que estem vivint. En l'àmbit de la cultura, permeteu-me destacar el 50è aniversari de la mort del compositor suís-català Gerhard Otto Walder. Finalment, la diada també ha de ser motiu, l'oportunitat, precisament, de renovar els nostres compromisos. De renovar el nostre compromís amb el país. De renovar el nostre compromís amb els valors humans i de renovar el nostre compromís amb els valors plenament democràtics. Per tot això, desitjar-vos que passeu una molt bona Diada Nacional de Catalunya.